Avui us explicarem com plantar espàrrecs. Tu, Pol, on són els espàrrecs? I a mi què m'expliques? No n'has comprat? Jo? Uah, he trobat la solució. Els acabem de comprar per internet. Bones, porta un paquet per hores de butxaca. És aquí? Sí, és aquí. Merci. Ara sí, com plantem espàrrecs? Per fer-ho, obrirem una rasa de 20-25 centímetres i plantarem els espàrrecs a uns 30 centímetres de distància. Posarem les arrels amb la corona cap amunt, vale? I les deixarem a uns 30 centímetres de distància les unes de les altres, així, ben obertes. Check. Ara, abans d'enterrar-ho, com que tenim la terra molla, nosaltres no regarem, però és important fer-li un rec. Després, un cop enterrat, hem d'esperar més o menys un mes a que ens neixin i anirem fent 1 o 2 recs per setmana, vale? Per veure els primers brots. I ja sabeu, si voleu plantar espàrrecs ràpid i fàcil, us deixem l'enllaç de Plantabó a la descripció. Fins la propera!